em dic Àlex, sóc l'entrenador del Prebenjamí A. Entrenem dimarts i dijous, dos dies a la setmana, més el dia de partit. I bé, bàsicament el que es treballa més en aquestes categories petites és la passada, el control de la pilota, com s'han de col·locar al camp. I bé, ja entrar més específicament els divendres fent tecnificació, fem una mica de tot, una mica de protegir la pilota, el marcatge, fem una mica de tot, però ja et dic, el que més recalquem en aquestes categories és la passada, el control i poc més. I després els objectius bàsicament és, i més en aquestes categories, que s'ho passin bé, que disfrutin, i que bàsicament és això, que s'ho passin bé, que disfrutin i els inculcar els valors d'aquesta casa, el respecte, el companyerisme i cap al rival també. Em dic Mateo Araujo, sóc entrenador del Prebenjamí B. Entrenem dimarts i dijous i més o menys el que fem és una mica de que els nens agafin ritme, sàpiguen més o menys què jugar a futbol, els primers passos, sobretot les iniciatives i que sobretot que s'ho passin bé i disfrutin, que és molt important. Bones, sóc en Jordi Arnau, l'entrenador del Prebenjamí C. Fa molts anys que estic entrenant aquí. Actualment, doncs, aquí el que treballem al Prebenjamí C són tot el que és la formació dels nanos, en el futbol base del Sant Gregori, i principalment la formació com a jugadors i com a persones. Entrenem els dimarts i dijous de 5 i quart a 3 quarts de 7. Bé, jo sóc en Jordi Olivera, sóc l'entrenador del Prebenjamí D i bàsicament entrenem els dimarts i els dijous i el que treballem és aspecte a treballar sobretot la pinya, que sàpiguen jugar amb equips els jugadors i saber que, com que tenen 6 anys, puguin saber jugar amb equip, és a dir, a cadascú complir un rol. No, jo corro, me'ls diplo tots i marco i ja està. Sobretot treballem les possessions i la col·locació al camp, bàsicament.